Avui a Barcelona estem vivint una jornada històrica de mobilització. Hi ha una aturada general que està tenint un amplíssim seguiment des dels serveis públics, però també des dels privats. Hi ha un seguiment massiu per rebutjar la brutalitat policial que vam viure a la nostra ciutat el passat diumenge, però sobretot per dir que seguirem defensant els nostres drets i llibertats que tant han costat d'aconseguir. Felicitar la ciutadania un cop més, l'hem de felicitar perquè el seguiment està sent massiu i de manera, com sempre, pacífica, tranquil·la, serena, sense cap incident. Ha transcorregut el matí amb un seguiment massiu. Als carrers de la ciutat estan veient manifestacions massives de centenars de milers de persones que preveiem que seguiran a la tarda i no s'ha produït ni un sol incident. És motiu d'orgull per la ciutat de Barcelona la mobilització ciutadana en aquests dies, que sense por està sortint als carrers de manera massiva, però com sempre ho està fent de manera pacífica, serena i tranquil·la. És un exemple i és un orgull ser alcaldessa d'aquesta ciutat.